Iniciem ara les preguntes al president de la Generalitat i la primera és sobre l'actualitat política i la formula l'excel·lentíssim senyor Alfons López Tena del subgrup parlamentari de Solidaritat Catalana per la Independència. Perquè vostès treuen un concurs en el qual, un plec de condicions en el qual es preveu que siguin 25 anys de concessió de peatges. Aquestes empreses públiques en l'actualitat tenen uns ingressos per peatges cada any de 65 milions d'euros i tenen unes despeses no financeres de 19 milions d'euros. La qual cosa vol dir que si vostès els donen 25 anys de peatges, els estan regalant, a més dels 400 milions d'euros o 300 que vostès volen cobrar ara, 1.300 milions d'euros més. És a dir, els estan donant un benefici empresarial del 300%. I això depèn del seu plec de condicions, no depèn de que les empreses hi vagin o no. Per tant, torno a mantenir la mateixa pregunta. Quant de temps, si és cert que són 25 anys de pròrroga de peatges, és a dir, fins a l'any, en algun cas 2089, el que vostès pensen concedir a aquestes empreses, que la Generalitat manté l'obligació de construir carreteres i la càrrega financera que fins ara i deute que fins ara tenien aquestes empreses públiques, és a dir, que el que fan és fer públiques les pèrdues i privatitzar els beneficis i que aquesta privatització de beneficis a 65 milions d'euros anuals, donant-lo 25 anys, a nosaltres ens surten uns números pels quals aquestes empreses multiplicarien per 3, per 4, per 5 la quantitat que ara paguen a la Generalitat. Per tant, el que li demano és que no fugi d'estudi i contesti a la pregunta que li he fet. Sobre quina base es fa el càlcul per a concedir uns peatges que durant 25 anys dona a les empreses 4 i 5 vegades més que el que ara pagarien a les arques públiques, assumint les arques públiques, a més, els deutes, les càrregues financeres i els treballadors. Per tant, senyor Mas, li convoco o li convido a que estigui al costat del poble aquest diumenge, dia 17, a les 12 del migdia, fent no vull pagar i no estigui al costat de les empreses parasitàries. El que fan és aprofitar-se del patrimoni públic en benefici estrictament privat. Per respondre, té la paraula el molt honorable president de la Generalitat. Gràcies, senyora presidenta. Senyor López Tena, hi haurà un concurs, com és obvi, si presentaran empreses o no, hi haurà uns plecs de condicions i les empreses es presentaran en funció de si els interessen aquestes condicions o no, i a partir d'allà es decidirà.